un record d'infantesa. Per mi verdaderament és una cançó que m'agrada molt i és un record d'infantesa, pues Teresa s'assentava baix d'una vacorera darrere de ma casa a fer randa en palet de fer punt de ganxa, no? Un dia i fèiem una randa preciosa i bellíssima. Jo he conegut les converses que tenia ma mare i ma abuela quan la bogeria li permetia i era una persona molt agradable que marcava. El vídeo ho va retratar molt bé. Abans que un bombardés la tornes boja, tots els xiquets la seguien i en un solar aparcat els instruïen al seu voltant. Mig descabellonada es mostrava les cuixes i ens donava lliçons d'anatomia. Ella ens va dir d'on venien i que els reis de l'Orient no existien, ni llops ni espírits. Es parlava de l'amor com la cosa més bonica i preciosa, sense pecat. Ens ensenyava a ballar, a cantar i estimar, d'allò ella era la que més sabia. Amb una floreta al seu cap i un mocaó negre al coll i faldes llargues i un cigarret. Va ser la riota dels grans i la mestra més volguda pels infants. Ara de gran comprenc tot el que per tu sent i ella ser un homenatge als quatre vents, com un record